L'Avin, productes per la nutrició vegetal, patrocina aquest programa. Hola, com estan? Benvinguts a Targeta Taronja, el seu programa d'actualitat esportiva de proximitat a Canal Taronja Noia. Encetem el nostre programa d'avui, ho fem, com és habitual, amb el lliurament de les targetes. En primer lloc, lliurarem una targeta vermella que doncs, serà per a aquelles entitats que quan arriba a final de temporada no passen balanç econòmic dels comptes amb els seus socis. Segurament això avui en dia no hauria de passar, però coneixem casos de clubs on encara passa i segurament no és el més ètic ni tampoc és gaire transparent. Demanaríem, doncs, en la mesura del possible, sempre els comptes de les diferents entitats esportives de casa nostra estiguin controlades, ja que lògicament, sobretot per la seguretat d'aquestes entitats i doncs, per la tranquil·litat dels seus associats, és important que això sigui així. I a continuació lliurarem diferents targetes taronges després d'un cap de setmana amb molts èxits esportius a casa nostra. En primer lloc donarem una targeta taronja a l'equip juvenil de l'Igualada Rigat que es va proclamar ahir a Vilaseca campió de Catalunya després de guanyar la gran final al Voltregà per 3-2. Un equip molt jove, un conjunt amb molts juvenils de primer any dirigit per Moisés Cervera que va aconseguir doncs, aquest títol de campió de Catalunya de forma sorprenent. Però, sens dubte, ja es veia que era una fornada molt de talent i aquests joves jugadors van explotar doncs, totes les seves virtuts, aconseguint aquest gran títol. Des d'aquí felicitar, lògicament, a l'Igualada Rigat, a l'Igualada Hockey Club, per aquest gran títol i per aquesta gran fornada de jugadors que aproximadament tenen 16 anys i que prometen molt bones emocions de cara a propers anys. També, lògicament, donar una targeta taronja al capità, a l'etern capità del club de futbol Igualada, David Baraldés, que després de 17 temporades deixa el club igualadí, doncs penja les botes després d'haver disputat 390 partits. David Baraldés, una autèntica institució, ho va fer amb victòria, 3 gols a 1 davant l'Horta, el de menys era el resultat, els dos equips estaven descendits, però David Baraldés, el segon jugador que ha disputat més partits amb la samarreta del club de futbol Igualada en tota la seva història. També lliurarem una targeta taronja, en aquest cas, per una edició, podríem dir que de butxaca, dels Premis Neptú, una edició diferent, però no per això menys reeixida. Des d'aquí també felicitar a la regidoria d'Esports de la Junta d'Igualada, ja que doncs, du a terme un lliurament de premis, un reconeixement a les entitats esportives en un any tan difícil com aquest, sens dubte és important i també cal destacar el gran treball que ha fet la família de l'Esport Igualadí durant aquesta temporada tan difícil de restriccions. I per últim, lliurar també una targeta taronja al Club Atlètic Igualada per l'organització dels Campionats de Catalunya que han tingut lloc durant aquest cap de setmana a l'Estadi Atlètic d'Igualada, novament al CAI, com sempre, de matrícula aquesta organització, l'entitat que dirigeix Domi Carreras, torna a demostrar la seva gran doncs, prestància i, lògicament, des d'aquí es mereix aquesta targeta taronja per la seva facilitat i gran qualitat organitzativa. I avui encetem el nostre programa, aquest targeta taronja, en el torn de les entrevistes. No serà un programa habitual amb entrevista i tertúlia, sinó que realitzarem 4 entrevistes tenint en compte doncs, la importància de les persones que tindrem avui en el nostre espai. Volem començar doncs, parlant segurament amb una de les millors esportistes que té Igualada, que ha tingut durant les dues darreres dècades, sens dubte una de les jugadores d'hoquei amb millor palmarès d'hoquei igualadí, català i també a nivell espanyol. Estem parlant d'una doncs, campiona mundial, també campiona d'Europa en dues ocasions, millor portera del món. Pràcticament ho ha guanyat tot, tots els clubs on ha estat, també a nivell de seleccions, a nivell individual i doncs, relativament fa poquet doncs, va comentar que deixava la pràctica esportiva de l'hoquei patins amb 27 anys només. Ens estem referint a la Teresa Bernades Porto, la portera del Club Patí Voltregà, finalista d'aquesta Eurolliga d'hoquei patins femení, a la qual saludem i lògicament agraïm la seva presència avui en el nostre programa. Teresa Bernades, ben tornada a la targeta taronja. Hola, bona tarda.
Doncs explica'ns una mica el fet d'arribar al punt i final, no? A la teva etapa esportiva. Vas començar molt jove, recordem que pràcticament amb 12 anys ja et veiem estant com a portera aquí a l'Igualada femení. Llavors, aquest planter tan bo que sempre ha donat Igualada de joves porteres, conjuntament amb la teva germana Raquel, doncs, ara totes dues, curiosament, amb 27 anys, ara ho deixeu. Sembla que també la Raquel, també ara és la definitiva. No sé si ens pots explicar una mica aquesta decisió. Sí, bueno, com bé dius, no? Vaig començar molt jove, vaig tenir la sort de pujar i de competir a màxim nivell amb molt poca edat. Des dels 14 anys porto entrenant cada estiu també amb la selecció espanyola, el que vulguis que fa, no? Que les temporades al final no són habituals, no són 10 mesos, sinó pràcticament són 12. S'acumulava, no? El que és temporada amb l'equip i després la temporada amb la selecció sense pràcticament descans durant tot aquest temps. Llavors, bueno, al final jo sí que és cert que amb el Covid paro bruscament, paro a nivell de que no havia fet mai, de deixar d'entrenar, de veure que de cop i volta no havia d'agafar els patins i posar-me'ls. Jo crec que durant anys i anys i anys consecutius jo totes les setmanes m'he posat uns patins. Llavors, aquest xoc, no, de parar tant de cop em va fer veure que potser, bueno, les ganes que tenia de jugar a hockey quan vam començar la temporada, va ser una temporada, no ha sigut senzilla a nivell personal bueno, i he trobat que ara mateix potser no tinc la motivació al 200% per seguir competint a màxim nivell, que és el que crec que necessita el Voltregà, i crec que al final jugo a hockey perquè m'agrada, perquè m'emociona, perquè em ve de gust, no? I potser aquesta temporada hi ha hagut moments que no era així. Llavors crec que és moment de parar i de disfrutar d'altres coses. Només fa unes setmanes disputava la final de la Copa d'Europa a nivell femení, aquesta gran final en la qual vau jugar com a través del Club Patí Voltregà, aquesta final contra el Palau, al final l'equip guanyador d'aquesta competició, en la qual doncs, vas tenir una molt destacada actuació en tots els partits que vas disputar, especialment en una semifinal magnífica davant el Manlleu. No sé, Teresa, si tens la sensació que et retires, en aquest cas, en el millor moment o segurament en un moment molt important encara de la teva trajectòria, en un moment àlgid, competint al màxim nivell. Sí, crec que ara mateix estic amb un nivell de forma molt bo, que no, el resultat potser de tota la temporada, i sí que retirar-te, no, estant a l'alçada, crec que evidentment per qualsevol esportista és molt important, i bueno, al final és això, no, jo no em retiro per motius físics, per motius esportius, perquè hi ha una lesió, perquè ja no puc seguir jugant a l'elit, sinó és més a nivell personal, fins i tot psicològic i mental, de que ara mateix no tinc la predisposició per enfrontar una nova temporada. Tens la sensació també que l'hoquei femení, en aquest cas, ha millorat moltíssim en aquests últims anys, que hi ha doncs, una evolució de les jugadores espectacular també a nivell físic, a nivell d'intensitat de joc. S'exigeix moltíssim per estar a dalt, per estar a l'elit. Sí, jo crec que cada temporada que passa, no, hi ha més equips que s'incorporen a lluitar per tot. Fins fa 4 o 5 anys endarrere hi havia un equip que dominava, després dos, ara actualment veiem que hi ha 5 o 6 equips que poden estar dalt, que poden lluitar qualsevol moment, que cada cop hi ha més qualitat en jugadores, cada cop tenim més fitxes femenines, no? Tot això el que fa al final és que la competitivitat creix i mantenir-se dalt vol dir seguir millorant cada dia. I costa molt, costa molta implicació i molt esforç, i voler estar dalt de tot en ocasions és dur, no és senzill, implica un sacrifici que evidentment tu has de voler fer i t'ha de suposar i t'ha de beneficiar fer-lo. Fins ara per mi no era un... És a dir, ho feia encantada, i ara potser aquest any he vist que hi ha moments que sí que no ha sigut així, llavors crec que és el moment de fer un pas al costat. De tots els records positius que t'endús, amb quin et quedaries? Uf, jo crec que les companyes són com molt utòpic, no? Però al final és un esport d'equip, on guanyes i perds, però guanyes i perds amb companyes, amb família, amb gent que comparteixes moltíssima més estona que probablement estàs a casa. Llavors jo crec que m'enduc això, moments, s'acaba aquest sacar títols, no? Amb la família, els amics al costat,
és la cirereta, però molts cops és tot el camí, totes les llàgrimes, tota la suor que t'hi has deixat, no? I que arribar fins allà és el colofó, però no és el que realment la satisfacció total, no? I jo, al final, el que veig és això, no? Són les companyes, gent que tindré vinculació durant molts anys, que la segueixo tenint, tot i no jugar amb elles, i crec que el que m'enduc és això, la família, no? A Igualada se t'ha reconegut prou o encara creus que potser faltaria una miqueta més de reconeixement, tenint en compte que doncs, bona part de, sobretot de la teva carrera inicial la vas desenvolupar aquí? Bueno, jo estic molt satisfeta del que hem fet, d'on vinc, no? I jo crec que l'Igualada femení sempre s'ha portat increïblement bé. A l'Ajuntament doncs, hi puc dir res, perquè vull dir, tots els premis i els reconeixements que han anat fent durant tots els anys vull dir, han sigut acceptables i brillants, no? En aquest sentit. Tampoc m'espero res més, és a dir, jo el reconeixement, sobretot des del món esportiu, ja l'he tingut, no? I porto tenint-lo tots aquests dies, per tant, estic molt satisfeta fins on he arribat amb les paraules de la gent, que sobretot és això, no? Ara hi ha moltíssimes paraules boniques de companyes, de contrincants, de clubs, i jo crec que al final és això, és a dir, si ve algun més, doncs evidentment serà d'agrair, però bueno, no demano més. El paper de les germanes Bernades en aquest cas amb l'Igualada femení ha sigut molt important. Aquest any especialment també la teva germana Raquel, que va recuperar la pràctica esportiva per ajudar a salvar l'equip de la ciutat. Segurament, no sé com ho vas viure a nivell familiar i sobretot també a nivell de la teva vinculació amb l'equip igualadí. Bueno, jo vaig ser una hooligan més de l'Igualada aquesta temporada, sobretot amb el tram final, supertrepitant. De fet, l'últim partit, no? on van aconseguir mantenir-se, jo recordo que estàvem tornant de Madrid amb el Voltregà i jo estava amb el telèfon cridant, felicitant, no? De fet, vaig trucar amb una videotrucada quan acaba el partit a la Raquel i a totes les companyes de l'Igualada, no? per felicitar-les per la victòria i per el tram final de temporada que s'han marcat, que realment ho han fet molt bé. Jo he disfrutat moltíssim veient-les aquest any al final i ja et dic, celebrava els gols com si fossin meus. Et planteges ser entrenadora o poder continuar vinculada al món del hoquei? Ara per ara no, és a dir, sí que he tingut moltes ofertes de seguir vinculada d'una forma o d'una altra. Ara mateix el que vull és que passi l'estiu, vull allunyar-me una mica del hoquei i llavors al setembre si tinc ganes d'estar vinculada d'alguna manera ho faré i si no, doncs bueno, seguiré. Està clar que seguiré tenint vinculació, no? Perquè al final seguiré la Lliga, seguiré les meves excompanyes i voldré saber què fan, però no sé si d'una forma directa. Ara mateix no, de moment ho he refusat tot. Una definició per una bona portera d'hoquei, què és el que ha de tenir? Heu de ser molt valents, una mica fins i tot temeràries, molt ràpides, has de tenir molts reflexes, no tenir por a la bola. Però jo crec que la primera és no tenir por a la bola, perquè si tenim por a la bola tenim un problema. Però hi ha molts tipus de porters a dia d'avui, hi ha moltes formes de parar, jo crec que no hi ha res que ens defineixi. Jo potser el que diria és seguretat, perquè al final ja no és tant tu mateix, sinó en transmetre seguretat a l'equip. Jo crec que al final és una posició molt mental i crec que no, jo la definiria així, amb seguretat. Potser és la cosa que ha de tenir. La forma, rapidesa, ser més gran, ser més petit, més àgil. Està clar que tot beneficia i tot ajuda. Però bueno, hi ha molts tipus de porters i crec que al final no hi ha una característica només que diguis aquesta. I ja per acabar, Teresa, no sé si vols enviar un missatge a tots aquests aficionats de l'hoquei igualadí que doncs, t'han seguit durant tots aquests anys i que a través també del nostre programa hem pogut gaudir amb els teus èxits, les teves Copes d'Europa, els teus Mundials. Segurament hi ha molt pocs esportistes ara mateix a nivell català que puguin dir que tenen un palmarès com el teu. Bueno, jo crec que al final és donar les gràcies, és a dir, si és donar les gràcies al club, no? A l'Igualada femení, sobretot perquè bueno, va lluitar moltíssim i tot el que va succeir, no? amb l'equip, en el seu moment, el club,
crec que lluitar pel femení i tornar a tenir una cantera, com feia molts anys que no es tenia, la feina se l'ha de reconèixer. Crec que qualsevol jugadora que ha sortit d'Igualada estem orgulloses d'on hem sortit, d'haver pogut portar el nom d'Igualada a tot arreu. I al final és agrair perquè sempre a la ciutat i al club, no?, i els aficionats ens han donat suport en tot moment. Jo crec que mai hi ha hagut una mala paraula i al final, si estem on estem, també és per gràcies a tota aquesta gent que ens segueix. I al final, doncs, és això, m'ho he sentit sempre molt, molt apreciada i l'únic que puc fer és agrair-ho. Doncs, Teresa Bernada, esportera igualadina del Club Patí Voltregà, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui en aquest programa, també per haver-nos acompanyat sempre que doncs, t'ho hem proposat en el nostre espai, per seguir de prop la realitat igualadina, per ser també una fidel seguidora de l'Igualada femení, per col·laborar amb tot l'esport femení, del qual sempre has sigut i continua sent un referent. Moltíssimes gràcies, com sempre, i doncs et desitgem el millor i poder veure't aviat també en altres funcions en l'àmbit esportiu. Moltíssimes gràcies. A vosaltres per convidar-me i per seguir-nos sempre. Continuem amb el nostre programa d'avui, aquest Targeta Taronja, i ens desplacem fins a Lima, fins a la capital del Perú, per doncs, parlar amb un dels grans entrenadors de casa nostra, segurament un dels millors embaixadors també a nivell futbolístic de l'esport anoienc, que ara des de la seva vessant doncs, de gestor està doncs, portant doncs, el que és un dels millors equips del Perú, un dels millors equips de Sud-amèrica, com és l'Sporting Cristal, és el Juanjo Luque, director esportiu d'aquest conjunt peruà, que continua aconseguint grans èxits des que en Coco, precisament, està al capdavant d'aquest club. Sense anar més lluny, ara fa uns dies coneixíem el títol de campió del torneig d'apertura del Perú. Recordem també que el conjunt de Lima va ser guanyador de la darrera lliga, ha participat a la Libertadores i continua doncs, viu també la seva competició de Sud-amèrica, i per parlar-ne avui ens acompanya, ens comentàvem, en Coco Luque, aquest tècnic igualadí que des de l'Sporting Cristal està realitzant una magnífica tasca. Coco, salutacions cordials, he tornat a targeta taronja i doncs, felicitats perquè els resultats són fruit del treball que esteu realitzant de forma molt positiva en aquest Sporting Cristal. Gràcies, Pere. Bona tarda a tothom. Sí, molt agraïts, molt, molt contents per els resultats que estan sortint. I, bueno, al final és el que diem, no? Quan li poses una mica de ciència, consciència i moltes ganes de treballar i pots aconseguir que la gent hi cregui amb el que es vol treballar i de quina manera, i, doncs al final té incidència i dona fruit. I bueno, de moment el camí està sent molt, molt maco, molt satisfactori, i els resultats van sortint i això reforça encara molt més les idees que vam proposar des del primer dia que vam arribar. Just quan vas arribar aquí al Perú parlàvem que l'Sporting Cristal era un club històric, que era doncs, un referent del futbol peruà, però estava en una etapa complicada, no arribaven els resultats i doncs, va ser arribar i moldre, fer canvis a la direcció tècnica, fer canvis a nivell de jugadors, però els resultats han estat pràcticament immediats i doncs, torna a ser el club referent del futbol peruà ara mateix. Sí, quan vam arribar, com vaig explicar en alguna entrevista anterior que vam tindre, doncs estaven quarts per la cua, estaven més pensant en com salvar la categoria que pensar que en aquesta mateixa temporada podríem haver assolit la Lliga, no? Llavors, bueno, la incorporació d'un bon tècnic, com és Roberto Mosquera, i alguns moviments a nivell de jugadors i també canvis d'estructura, de normatives i metodologia, doncs ha permès doncs, que els resultats vagin sumant-se i al final també és una manera de professionalitzar el club i el projecte, no només perquè tinguis més o menys pressupost, sinó per com es gestiona, com és la dinàmica de treball, el context laboral, i fer un clima de convivència que permeti que tot faci funcionar i inclús quan els resultats no acompanyen et puguis recuperar ben ràpid, com ens ha passat a Copa Libertadores, que podíem no treure un resultat bo al torneig internacional i als 3 dies tenies lliga local i jugaves contra la U o Aliança, que són els dos clubs grans al Perú, i els hem guanyat també, no? I a més amb moltes baixes que hem tingut
en aquesta apertura, baixes tant per nivell de lesions, Covid també, que hem estat colpejats, és normal, i també, per exemple, a la final ens van trobar que crec que som l'únic país del món que quan hi ha partit de la selecció també n'hi ha partit de Lliga, i en aquest cas a la final d'apertura es va jugar quan hi havia la concentració del primer equip i ens van convocar tres jugadors, que està fantàstic, i quan més es convoquin a la selecció això vol dir que millor feina s'està fent, però clar, t'has d'enfrontar una final sense els teus principals jugadors perquè estan convocats amb la selecció, no és molt normal, però l'equip va aconseguir superar aquesta situació, sobretot la gent més jove, i la veritat que molt contents per la reacció que hem tingut com a grup humà de poder superar aquest repte i presentar-te en una final i poder-la guanyar. També heu participat en aquesta Libertadores, quedant tercers del grup. Hi havia dos equips, un argentí i un equip com el São Paulo, també molt potents. És un altre nivell, podem dir-ho així. Però bueno, diguem que vosaltres heu estat els primers d'altra lliga. Segurament encara li falta una miqueta, no?, el futbol peruà per poder competir amb els grans transatlàntics, brasileños, argentins, que són els que manen, no?, a Sud-amèrica. Sí, no, i a més tingués present que fa uns 25 anys Sporting Cristal va jugar una final de Libertadores, però en aquell moment teníem més pressupost que el que tenim ara. És a dir, que aquesta és la diferència, no? I també te n'adones dels pressupostos que tenen São Paulo, Palmeiras i companyia. Estem parlant de clubs que superen els 50-60 milions d'euros de pressupost, no? Nosaltres no tenim ni un 10% d'aquest pressupost i intentem compensar amb molta feina, molta professionalitat, fer àrees de recolzament amb els jugadors perquè puguin treure el màxim d'ells. Nosaltres aquest any hem fet un projecte d'aquest primer equip amb menys quantitat de jugadors, però més compensat, no? I a més no ens ha anat de poc de poder haver quedat segon. Podíem haver guanyat perfectament a Racing a casa seva, podíem haver guanyat a Racing a casa nostra. En São Paulo i amb els rentistes ens vam trobar durant 3 setmanes aquests 3 partits que vam tenir, no teníem cap delanter centre. Els 4 delanters que teníem, els 4 estaven lesionats. Bueno, lesionats, 3 amb lesió i amb Covid, és a dir, que vam tindre que anar jugant a posant puntes i estren, modificant el sistema perquè no teníem davanter. És a dir, que a sobre va coincidir aquesta situació, però l'equip va crear situacions de gol claríssimes, veus els partits i tant la premsa internacional com la local, ha parlat de la competitivitat que hem tingut i que ens ha faltat fer el que sempre és el maco del futbol, no? Que és el gol, que és el que dona l'alegria. Però, bueno, és una experiència molt bona. Te n'adones que, inclús anant amb 4 delanters, si no t'arriben els partits, estan lesionats, no n'hi ha res a bé. No és qüestió de que trobis que el teu treball sigui ni menor ni més gran, sinó que simplement hi ha circumstàncies al futbol, com a tot esport, que a vegades o limiten o t'impulsen, no? I en aquest cas era una llàstima perquè teníem moltes ganes de poder passar de grups. Feia 18 anys que no passa un equip peruà a la fase de grups. I ens ha anat poquet, i ara la sud-americana, que és com la UEFA antiga, a veure què són capaços de fer. Els equips que hi són equips importants, Independiente del Valle, està el Gremio de Porto Alegre, ens trobem equips bastant històrics i potents, no? Però bueno, intentarem avançar al màxim i recuperar jugadors, que és el més important, recuperar els jugadors que hem tingut de baixa i intentar ser competitius per a aquests partits. Com valores la teva experiència ara que ja doncs, portes aquí al Perú doncs, en aquesta segona etapa teva en el país andí doncs, ja més d'un any? Com valores aquesta etapa tant a nivell de gestió com també a nivell personal? Mira, a nivell de gestió per mi és una gran experiència on he pogut abocar molta dels coneixements i de l'aprenentatge que de molts anys tant als clubs locals com Igualada, Sant Mauro, Ateneu i com a clubs com el Barça, no? Intentar abocar tot aquest bagatge d'experiència i veure que ho pots aplicar en un equip de primera, amb unes aspiracions i veure que impacta positivament i que dona resultat, no? I que aquestes idees no anaven equivocades i que el que nosaltres fem allà és transferible i pot servir per millorar les condicions de treball a nivell d'informació, de formació, del dia a dia de clubs importants i sobretot a Sud-amèrica, que moltes vegades el que ens manca és que arribi informació d'última etapa que sigui aplicable. No? També és veritat que també t'has d'adonar de que no l'últim sempre és el millor o el necessari. No? A vegades la reorganització, una mica d'ordre, inclús a vegades la paraula disciplina també a vegades és necessària i veus que amb una miqueta de seny i intentar fer un equip de treball ben maco,
funciona, no? Llavors, a nivell esportiu, molt content, no només pels resultats, per el que s'ha, les fites que s'han aconseguit, sinó com s'ha fet, quin tipus de futbol fer i la proposta que n'hi ha. A nivell personal, dur, perquè he viscut un any sol amb tot el tema de Covid, 6 mesos quasi tancat a casa, sortint a comprar un dia o dos a la setmana, i les videotrucades que a tothom ens ha afectat, i sobretot el veure que això també et fa un desgast personal, perquè la veritat és que un any i mig amb aquesta situació quasi han sigut 4 de vida normal. Les canes ho mostren, no? Però, bueno, és el que ens dona la vida i ho acceptem i, sobretot, agraïda de poder viure-ho com ho estem visquent i també sapiguem que estem de pas, no? Que tu em coneixes, saps que jo sóc de projecte, però no sóc persona d'estar molts anys en una cadira perquè no és la meva manera de fer. M'agrada sempre experiències noves i conèixer gent i ampliar el cercle de connexió i bueno, veurem fins on arribem aquí, però jo ja molt agraït perquè crec que el que hem aconseguit en aquest any i mig és el que pensava que es podria fer en 3 o 4 i ho hem pogut adelantar tot i el context ho ha permès, no? És a dir, que per aquí ve i personalment també et dic que moltes ganes també de tornar, no? D'estar amb la família, amb els amics, de veure la gent allà, ara que vaig estar fa un mes, vaig estar pocs dies, però la veritat és que després d'un any i mig encara la morrinya aquesta que diuen els gallecs la notes, no? Que et manca, no? D'estar amb la teva gent una miqueta més. Però, bueno, és el que hem acceptat de fer i res, ara veure que personalment vagi molt bé d'aquí a final d'any, que esportivament també, i sobretot fer feliç a la gent, als aficionats d'Esporting Cristal i que se sentin representats i orgullosos d'estar al costat d'aquest equip i deixar també una mica d'empremta, no? Que és el que també és molt maco, deixar aquesta empremta i aquest agraïment mutu, no? Aquest feedback que estàs aportant i també estàs aprenent i agraint-lo, no? És a dir, que per aquí personal i esportivament o professionalment no tinc res a dir perquè tot ha anat bé, tot ha anat bé. El fet que el país doncs, ara tingueu eleccions, que hi hagi molta polarització, també el tema de la Covid, que hi ha unes xifres bastant altes a tot Sud-amèrica, això us està condicionant molt? Hi ha certa incertesa a nivell social al país? Sí, bastant, la veritat. Inclús a nivell club, per exemple, el que són tots els temes patrocinis i tot allò que pots trobar de recursaments està tot aturat. N'hi ha molta incertesa per als dos, per el resultat de les eleccions. Està molt polaritzat, com bé dius, i s'estan anant a extrems ben complicats. Ben complicats. Aquí és a segona volta, és a dir, que els candidats que hi són ara són els que han rebut més vots de tots els partits que s'han presentat i ara les restes de votants han de decidir a quin dels dos han de votar, inclús que no comparteixin idees ni vulguin que cap dels dos sigui el president. Es veuen obligats perquè, a més, aquí el vot és obligatori. Si no votes, tens una multa, no? És a dir, que la gent està molt crispada, s'olora, ho veus a premsa, el vocabulari que es fa servir, la veritat és que és bastant, bastant agressiu i esperem que al final la democràcia guanyi, que s'accepti qui guanyi dels dos i que aquesta polarització no arribi a més. Però es veu al carrer, es veu a les tendes i veus que n'hi ha gent que tanca i està tancant-ho tot durant uns dies esperant a veure què passa, no? Una mica apocalíptic, no? I bueno, esperant a veure què passa. I a nivell Covid també el golpeig és ben fort. Ara hem donat xifres fent un altre research o una auditoria més en profunditat i s'ha doblegat el número de morts referents amb el que es tenia oficialment com a dades, no? Llavors això també crea aquesta incertesa de que el govern no està dient tot i que n'hi ha molt tema amagat i també el que està costant que les vacunes es puguin anar posant i veient que va molt lent o quasi no va. Llavors tot això crea aquesta incertesa de país i a més el tema polític no acompanya, no? Llavors veurem què passa els pròxims mesos perquè amb això n'hi ha bastanta incertesa a tot nivell, a nivell esportiu, econòmic i tot està una miqueta aturat i res, toca treballar i que passi el que passi endavant, no? No pots fer res més que això, no pots quedar-te tancat a casa a la cova o fer com l'estrus, ficar el cap sota terra i que passin les coses, no? Això no serveix i bueno, esperem que aquesta societat que està acostumada a viure crisis profundes, terrorisme i viure dictadures i tot el que han viscut i han pogut sortir endavant i amb moltes ganes de viure i somriure i dintre de tot
no perdre aquest nivell d'humanisme que viu aquesta societat. Esperem que el que s'està vivint ara tregui el millor de Perú, no? Tregui el millor. Ja per acabar, Juanjo, has rebut alguna oferta per tornar al futbol espanyol, en aquest cas, com a director esportiu d'algun club, o inclús per tornar al Futbol Club Barcelona, on segur que tens molt bons amics i molts coneguts, a més hi ha hagut molts canvis últimament a l'estructura tècnica, i llavors tornar aviat? Home, a mi m'encantaria, no? Sempre, a més, jo estic d'excedència, en teoria, com a funcionari. Jo, en 3 mesos em toca demanar-li al club o la meva reincorporació o un any més d'extensió d'excedència, no? És a dir, que ara em venen mesos de pensament. Sí que és veritat que ha tornat gent que conec, gent que tinc amistat, i casa meva és casa meva, no? Per mi, tancar en Barça com fos l'Igualada, com fos el Sant Mauro, com fos l'Ateneu, com qualsevol club de la comarca, on sigui que pugui estar entrenant, i més amb la gent que jo sé que estimo i que m'estimen, no cap problema, no? I a nivell d'oferta, sí, a Sud-amèrica he rebut alguna per algun club d'altres països, d'Àsia, ja des de fa 2-3 anys que van també parlant-ne i dient, però bueno, veurem el que diu la vida i cap a on anem. De moment, respectar molt el que estem fent aquí amb el Sporting, i en 2 o 3 mesos decidir si torno cap a Can Barça o accepto una oferta o simplement faig una extensió de lo que és l'excedència, no? Això veurem què diu el temps. De moment no vull adelantar res perquè no estic molt, molt tancat amb el club, i ara que comencem la Sud-americana en 20 dies vull centrar-me perquè tot surti bé i no desconnectar ni a mi ni a la gent del voltant, perquè això també es transfereix, no? Una cosa, el que diem aquí i en català, que no ens entendran, però no vull que la gent que estigui al voltant, doncs, bueno, sàpiguen que visquem aquestes coses, però la vida típica d'entrenador, no? Això ho vivim tots, i bueno, veurem què diuen els mesos. Doncs Juanjo Luque, director esportiu de l'Sporting Cristal de Lima, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui en Targeta Taronja. Desitgem el millor, com sempre, sabem de la teva vàlua, ho has demostrat a tots els clubs on has estat, ho estàs demostrant també al Perú, lògicament, i doncs que continuïn els èxits per l'Sporting Cristal, que segurament doncs així serà, ja que doncs té molt bona batuta, en aquest cas, gràcies a tu. Doncs moltes gràcies, Juanjo, i fins la propera. Pere, una abraçada immensa i una abraçada a tota la gent que ve aquí al programa. Tirem endavant, que les coses, sempre que estiguin complicades, per molt treball i molt carinyo entre tots, se'n surt de tot. I continuem el nostre programa d'avui, aquest Targeta Taronja. Avui, com hem comentat, especial amb diferents entrevistes, tenint en compte aquest cap de setmana que hi ha hagut molta competició i doncs amb molts èxits, en alguns casos també per esportistes de casa nostra. Una d'aquestes joves esportistes, de les joves talents dintre del món de l'handbol, és l'Alba Senar, jugadora de categoria cadet, que doncs milita en el conjunt del Club Handbol Terrassa, aquest equip cadet que doncs ha fet, podem dir, pràcticament història aquest cap de setmana, guanyant la fase que ha disputat en el seu poliesportiu de Can Jofresa de Terrassa i doncs imposant-se als diferents equips en els quals s'ha trobat, el campió d'Euskadi, també l'equip navarrès del Malcaids i també un equip valencià, en aquest cas el Montverde. Per doncs conèixer com ha anat aquesta gran fase, realitzada també per l'equip agarenc, i doncs també per conèixer les evolucions d'aquesta gran jugadora igualadina, avui ens acompanyen l'Alba Senar, la jugadora de casa nostra, i també el seu entrenador, en Tomàs Ferrer, que també està fent una gran tasca dintre del món de l'handbol català en diferents equips i actualment doncs en aquest club Handbol Terrassa, que també és referent de l'handbol femení de casa nostra. Alba, Tomàs, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, gràcies a vosaltres. Tant l'Alba com el Tomàs poden estar sense mascareta, ja que doncs s'han sotmès a un test d'antígens. A més, també és obligació dintre d'aquestes competicions el fet de realitzar aquesta prova. Per tant, nosaltres en aquest cas respectem això, i com que hi ha doncs la garantia aquesta, doncs poden fer aquesta entrevista sense mascareta. Comencem, si us sembla, a parlar d'aquesta, podem dir que Final Four, a la qual doncs l'equip del Terrassa heu estat al màxim nivell. Alba, avui has contribuït amb 6 gols a guanyar l'equip del Malcaid, segurament el favorit, probablement. Veient la composició de la plantilla de l'equip navarrès, feia una mica de por aquest equip. O sigui, realment, jugadores
molt fortes, molta qualitat, i les heu contrarrestat molt bé jugant amb molta velocitat i sense estar aconseguint una victòria molt difícil de preveure, però que ha estat el treball de tot l'equip, no? Una gran victòria coral, no sé com ho valoreu. Sí, doncs nosaltres abans, sempre al principi nosaltres veiem aquest equip com és que són les primeres de Navarra, és que igual serà un equip molt complicat de guanyar, també són molt ràpides i corren molt al contraatac, igual doncs, és un rival molt difícil i nosaltres, clar, érem tercers a Catalunya. Però bueno, a poc a poc doncs, hem anat veient que les podíem guanyar i que igual també podíem ser superiors i doncs a poc hem anat aconseguint guanyar el partit. 6 gols teus, Alba, no sé si és una de les teves millors actuacions a nivell individual, sens dubte has estat a un molt bon nivell i, com dèiem, davant unes defensores molt exigents, un partit molt dur, molt físic, també suposo que molt contenta, no?, a nivell individual. Sí, bueno, jo, a mi m'ha agradat molt aquest partit i considero que, no sé, tot l'equip hem estat molt concentrades i pues, hem tingut bastant cap a l'hora de jugar. Tomàs, suposo que el fet de guanyar davant la vostra afició amb un pavelló doncs, que respirava un embolc doncs, pels quatre costats, moltíssim ambient, moltíssim apassionament per part de tothom, imagino que és una gran satisfacció i també el fet que l'equip ha jugat com a tal, no? Com un equip a bloc, des de la portera fins a l'últim extrem de l'equip, heu jugat totes perfecte. No? Sí, la veritat que això ens ho preguntes fa uns mesos i és que ni ho haguéssim imaginat, perquè amb totes les restriccions que hi ha hagut, el fet d'avui haver pogut tindre el pavelló com l'hem tingut, encara que sigui el 50%, però el fet de ser de grans dimensions i que hi havia molta gent, ens hem sentit com si juguéssim amb una jugadora més, no? A part, també m'agrada fer menció a quan m'ho pregunten, que a part no hem tingut només l'afició nostra com a suport, sinó que també l'afició de l'Eibar i l'afició del Morvedre, amb qui hem compartit hotel aquests dies, la veritat que han estat animant tot el partit, no? I volia no també ho volia destacar. Segurament el factor pista també us ha ajudat en alguns moments, perquè el partit sempre ha anat molt anivellat, però portàveu vosaltres una mica la davantera i en els moments difícils també el suport de l'afició potser s'ha notat, no? Sí, aviam, quan jugues a casa sempre es nota, i més quan està el pavelló tan ple com estava aquests dies, no? Perquè no només avui, ha estat molt ple, tant ahir com abans d'ahir. Sempre es diu allò, no?, de que l'afició ja et marca 1 o 2 gols, per tant, això sí que és cert, però bueno, en un sector on tu jugues tot a cara i creu a un partit cada dia, sí que ajuda l'afició, i ha ajudat molt, però bueno, no s'ha de treure mèrit als grans equips que hi havia i que no ens en podíem enrefiar encara que féssim el sector a casa. Alba, esteu entre els 8 millors equips. Ara què? Ara què és el que podem esperar d'aquest Club Handbol Terrassa? Segurament esteu doncs, on volíeu estar, no?, començar la temporada. A veure, l'objectiu doncs, era primer de tot entrar als sectors, però bueno, després d'entrar als sectors doncs, anar a guanyar-los, i ara creiem com que els campionats ja és com un premi doncs, a disfrutar i a donar-ho tot i que pues, a veure, com més pues, millor, no? però que ja tot el de fins ara ja és un premi, o sigui, estar dintre dels 8 millors equips d'Espanya és que ja és molt. A nivell individual teu, quin és el teu objectiu, el teu repte dintre de l'handbol femení? Jo, com a objectiu personal que tinc, és arribar a perdre la por i pues, com que realment donar tot el que puc donar en tots els partits. O sigui, perquè n'hi ha molts partits que jo pues, tinc por a entrar o és com que m'enfonso ràpid i doncs jo vull que no n'hi hagi cap partit així, saps? O sigui, com arribar al punt de que no n'hi hagi cap en tota la temporada. Suposo, Tomàs, que t'està molt satisfet, no?, de l'actuació que ha tingut el teu equip avui, perquè doncs, en tot moment heu competit amb les vostres armes, defensant molt intensament. Segurament la primera part defensàveu molt avançades, intentàveu que l'equip
de burlada, doncs, que no pogués fer el seu embol habitual. Heu robat moltes pilotes, també el diu impedit jugar molt el seu embol. Suposo que et fa molt satisfet, no?, per la versió que ha donat el teu equip avui. Sí, la veritat que penso que el plantejament de partit ha estat l'encertat. Al final havíem d'aconseguir tallar-los el seu ritme ofensiu, que és la seva arma més perillosa. Al final, també físicament, crec que la jugadora més baixeta seva era la més alta nostra, o sigui que físicament eren molt superiors i no podíem esperar darrere la defensa. Per tant, penso que el plantejament ha estat encertat, però sí que és veritat que en comparació amb altres dies no hem fet vídeo. Avui, per exemple, avui ha sigut un dia totalment de, entre cometes, desconnexió, i realment la xarra que hem fet ha sigut més: farem això, plantejarem aquesta forma de joc per aquest partit, però hem de sortir a totes. O sigui, hem de sortir amb totes les ganes i pensant que som millor equip. Al final no és per ser ni xulos ni res, però havíem de sortir una mica creient-nos que podíem ser millor equip que elles, no? Perquè potser sí que després de dos partits enrere i veient el gran nivell que portava el Malcaix, potser des de fora es veia: ostres, són les primeres de Navarra, estan guanyant de 16 ahir, de 10 al primer partit, i potser anàvem una mica amb la idea de que serien molt superiors. Per tant, la idea d'avui era: farem aquest plantejament, no falta ni fer vídeo, l'únic que hem de fer és creure'ns que podem guanyar. I al final, doncs de tant creure'ns-ho, ho hem fet. L'Alba és una de les ambaixadores de l'esport igualadí, un dels joves talents que tenim aquí a casa nostra. No sé, Tomàs, tu que l'entrenes, que tu que estàs veient la seva evolució, què destacaries d'ella? Només una cosa? No, la veritat és... jo amb l'Alba estic encantadíssim. Estic molt content perquè l'evolució que ha fet els últims anys ha estat brutal. O sigui, és una noia molt tímida, i aquí on la veieu que és tímida, també es nota a la pista que és tímida, és una jugadora que potser no li agrada destacar, però la feina que fa va creixent cada cop, va creixent a mesura que passen els entrenaments i els partits, i una miqueta el que diu ella, no? Potser l'objectiu a llarg termini és que acabi de perdre aquesta por que té, que jo penso que és més una por de destacar més del compte, perquè la feina que fa és brutal. Jo no sabia que havia marcat 6 gols, la veritat. Avui no he mirat ni estadístiques, no sabia que havia marcat 6 gols. I la veritat que dic: ostres, ha marcat 6 gols, doncs és aquesta feina silenciosa, no? I al final, tindre una jugadora així, en voldries potser 20 d'aquestes. Ara, la fase final d'aquest campionat, teniu dates, teniu lloc on ho fareu, o encara esteu pendents? Sí, bueno, en primer lloc, deixa'm dir que, per fer aquí també menció, que és dir, tenim l'ambaixadora, que és l'Alba, també que és d'Igualada, però també tenim una altra noia que és d'Igualada, que no volia deixar d'oblidar-me, que és la Clàudia Butxaca, que l'hem incorporat aquest any, i bueno, volia fer menció també de que és una jugadora que també està treballant molt bé i que estem molt contents. Simplement volia fer aquesta menció. I en quant a les dates, sí, ara tenim una setmana de descans, entre cometes, i ja a partir de la setmana següent, no sé si era a partir del dimarts següent, ja marxem, ja hauríem de marxar, perquè el dimecres ja comencem els viatges, els partits, i de dimecres a divendres juguem la fase prèvia, que és una lligueta, i després, depenent com quedi la classificació, dissabte i diumenge ja juga semifinals i final, o tercer i quart lloc. I la seu ho sabrem demà, a partir de les 4:45 de la tarda. Doncs, Alba Senar, Tomàs Ferrer, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al Targeta Taronja. Moltíssimes felicitats per aquesta classificació, per aquesta final avui de la Campionat d'Espanya, categoria cadet femení d'handbol. És un gran èxit, sens dubte, en aquest cas pel Club Handbol Terrassa, però també, doncs, per aquestes dues jugadores de casa nostra, especialment per l'Alba Senar, que nosaltres des del nostre espai, doncs, sempre l'hem anat seguint, perquè hem comentat que és un dels joves talents de casa nostra, jugadora cadet, però amb un gran futur, un magnífic present, i sens dubte molt ben entrenada també pel Tomàs Ferrer. Moltíssimes gràcies a tots dos i fins la propera.
I en el Targeta Taronja d'avui parlarem de rugbi. Ho farem amb un dels vocals de la junta directiva de l'Anoia Rugby Club, l'entitat que doncs, desenvolupa aquest esport a casa nostra i que enguany ha viscut una temporada certament complicada, una temporada atípica, com ha passat en tots els esports, però doncs, també amb un esport, com diem sempre, els esports minoritaris o que tenen menys pràctica, sempre són susceptibles de patir més quan hi ha situacions adverses. Enguany ha sigut un any, doncs, com hem dit sempre, molt difícil per la Covid, amb aturades, amb molts problemes per entrenar també. I doncs, per veure com està la situació de l'Anoia Rugby Club, ens acompanya el Salvador Enric, que és vocal de la Junta Directiva de l'entitat. Salvador, benvingut a Targeta Taronja. Hola, Pere, gràcies per convidar-nos. Parlem una miqueta, com heu viscut des de l'entitat, des de l'Anoia Rugby Club, aquest any, aquests mesos d'incertesa, sobretot aquest hivern tan llarg i aquestes restriccions que suposo que a vosaltres també us han impedit de desenvolupar durant molts mesos la vostra activitat, no? Bueno, de fet, com dius, ha sigut un any una mica complicat i una mica incert. Suposo com, bueno, no, suposo, no ho sé, com totes les altres entitats esportives, tant de la comarca com d'arreu, no? La crisi del coronavirus ens ha desmuntat una mica tots els plans. En el cas del rugbi, concretament, potser hem sigut els únics i els últims que ens hem incorporat a poder disputar partits i això, perquè, evidentment, el rugbi és un esport amb bastant contacte i això ha frenat una mica tot. Però, finalment, i després d'estar-nos a tota aquesta temporada o a l'inici d'aquesta temporada, com tothom ja dic, preguntant-nos si jugaríem, si disputaríem partits, ningú ho tenia clar, no sabíem bé com, al final hem pogut fer una temporada que ha estat correcta, hem pogut disputar partits, si bé és cert que hem hagut d'esforçar-nos per complir tota la normativa Covid, per fer-ho tot bé, i en el cas de nostre, inclús, hem estat fent testos ràpids abans de cada partit de tots els jugadors i jugadores per jugar amb totes les garanties i de fet, no hem tingut cap cas de coronavirus al nostre club. Al final, estem contents de la temporada que s'ha pogut desenvolupar. De fet, encara estem acabant-la, eh? Segurament el fet que disputeu el vostre esport a l'aire lliure és un avantatge, però a la vegada el fet de ser un esport de contacte és el hàndicap, no? Diguem, vosaltres sí. Teniu les dues parts, no? Quina és la part que, diguem, que domina més? Segurament la del contacte, això, de cara als protocols complica, no? Clar, la del contacte és la que domina més perquè és la que ha creat una mica més d'incertesa i ha fet potser una mica més de por a tots els participants o a les famílies, inclús. Nosaltres tenim nois des de 6 anys i noies i llavors això una mica, ostres, aquesta incertesa ha sigut la por, la del contacte. És un esport que hi ha molt contacte. El fet de fer-ho a l'aire lliure, aquest ha sigut l'avantatge, que jo crec que gràcies a això no hem tingut cap cas, ni he sabut de gaires casos amb tot el rugbi català aquest any. Val? I la veritat és que al final la normativa ha fet que les coses funcionessin bé. O sigui que estem contents. Hem tingut que gastar una mica més, ha suposat un esforç pel club, i per, tant de feina com de persones com d'econòmic, però al final hem pogut salvar la temporada i, de fet, com deia, ja dic, encara estem jugant el que seria la Copa Catalana, que després de jugar el Campionat de Catalunya que hem jugat aquest any, com que encara ens quedava una mica de temps, la Federació de Rugbi ha creat una Copa Catalana per una mica per rescabalar aquells partits que a principi de temporada no es podien jugar. Heu rebut algun tipus d'ajuda per part de la Federació, per part de l'Ajuntament d'Igualada, per part de les institucions en general, o realment heu hagut d'anar fent, sobretot, amb els socis i el suport doncs, de la mateixa gent de l'entitat? Bueno, de fet, a veure, des de la federació sempre se'ns ha tingut al dia de tota la normativa, se'ns ha ajudat en el sentit de que s'ha posat a l'abast dels clubs els testos ràpids aquest que deia que hem tingut que fer a un preu relativament assequible. Val? I des de l'Ajuntament d'Igualada bueno, hem tingut el suport i, de fet, l'Ajuntament convoca cada any unes subvencions per les entitats i pels clubs i aquest any ha inclòs una mica el que seria la despesa per Covid, amb la qual una mica ens rescabalarem, entenc que una petita part d'això, d'aquest gasto que hem tingut, ens el rescabalarem. Val? Per la resta, tothom ha anat molt, i nosaltres també, una mica, no sabíem gairebé fins a última hora el que s'havia de fer, anaven sortint normatives, noves coses que s'havien de fer i hem anat una mica tots atrapats pel Covid, no? Ara ja el comencem a atrapar nosaltres amb ells.
Pel que fa una mica a la pràctica més esportiva a nivell de club, encara teniu algun tipus de vinculació amb algun altre club o de moment tots els equips vostres poden funcionar individualment? Bueno, el rugby, com que és un esport minoritari encara, esperem que no ho sigui per gaire temps, però de fet encara és minoritari, es dona molt la situació aquesta de que un club doncs fa temporada conjuntament amb d'altres clubs. Nosaltres aquest any hem tingut la sort de que hem pogut fer una associació, o ens hem associat amb el BUC, que és el Barcelona Universitari Club, que és un dels clubs històrics de Catalunya i és un club gran, que a part de poder jugar amb ells i poder competir, i de fet el nostre equip de sub-16 s'ha classificat 6è de Catalunya aquest any, jugant amb BUC. A part d'això, ens estan donant suport a nivell d'entrenadors, a nivell de projectes que tenim per anar a les escoles a explicar el nostre projecte de rugby i poder donar-nos a conèixer més. I realment ha sigut una molt bona associació que esperem que continuï els anys que venen, perquè tenir el suport d'un club gran ens està funcionant molt bé. I per què un esport amb tants valors i a la vegada doncs, tan net i segurament que tindria molts aspectes en positius costa tant de desenvolupar aquí a casa nostra? Per què encara està doncs, una mica minoritzat aquest esport? Bueno, jo crec que el rugby es coneix poc. De fet, aquí a casa nostra, a la comarca, el nostre club es coneix poc. I, de fet, un dels objectius per la temporada que ve és fer una certa campanya de publicitat, per dir-ho així, apostar una mica fort per donar-nos a conèixer a nivell de les escoles, a nivell de publicitat en general, perquè la gent ho conegui. Hi ha molta gent d'aquí a la comarca que no sap que tenim un club de rugbi i volem que ho sàpiga. I després, perquè és, diguem que fora de Barcelona, el que és Barcelona capital, a Barcelona sí que hi ha molts clubs, hi ha molta gent que ho practica, però fora costa una mica més. No ho sé. De fet, nosaltres també som un club jove, vam néixer el 2013, amb la qual cosa estem contents on estem. Ara mateix tenim unes 60 fitxes. Bueno, no està pel nivell del rugbi català no està malament, però la intenció, evidentment, és créixer. Jo entenc que últimament el rugbi s'està coneixent més. Des de l'any 2019, que hi va haver el Mundial de Rugbi, es va donar molta pompa, se'n va parlar molt. El rugbi es coneix, sobretot, és el que deies tu, un esport amb valors. La societat avui que vivim, que és una societat molt individualitzada, s'està donant compte de que potser també cal això, un respecte, una companyonia, fer equip, i això és el que el rugbi està donant. I realment molts nois i noies que venen a provar el rugbi el proven un dia i tot i que nosaltres els diríem, escolta'm, prova uns quants dies més fins que et decideixis. No, no, la majoria, diria que el 95%, el primer dia que venen a provar-ho ja es queden al club. El que costa és que vinguin a provar-ho, però un cop ho proven i veuen l'ambient que hi ha i això, funciona molt bé. I el problema que hem tingut aquest any és que un dels hits del rugby, que és el tercer temps, quan s'acaba el partit, es fa una trobada dels dos equips, es pren alguna cosa, es menja alguna cosa, i és on bueno, s'aclareixen les coses que han passat dins del partit i això. Aquest any no l'hem pogut fer. Per les restriccions del Covid bueno, no s'ha pogut fer el tercer temps. Ha sigut una mica un pal, perquè és un espai que ens agrada molt compartir amb els altres equips, amb el rival i això. Però bueno, ens hi hem adaptat i esperem que per l'any que ve tornem a tenir el nostre tercer temps. Tema instal·lacions i horaris, esteu satisfets d'aquest tema? Es podria millorar alguna cosa? El tema instal·lacions i horaris, la veritat és que aquí, sota el nostre punt de vista, aquí a Igualada estem una mica faltant d'instal·lacions. No pot ser que, no nosaltres, el futbol, ho dic el futbol perquè és on coincidim, nosaltres entrenem als camps de les Comes i coincidim amb els nois i noies del futbol, i no pot ser que estiguem tant ells com nosaltres entrenant a vegades en un quart de camp o mig camp, quan després jugarem partits a camps complets, a camps sencers. Jo crec que això és bo, perquè vol dir que hi ha molta gent que està practicant esport a Igualada, però per l'altra banda és dolent perquè denota la falta d'instal·lacions. No? Ens agradaria tenir més espai, a més per poder créixer millor encara. És molt diferent poder entrenar amb nois i noies en un camp ben posat, amb els nostres pals. Els pals són la porteria en forma d'H que tenim al rugbi, amb els pals muntats i poder-ho fer servir tot. És molt diferent que no vas entrenar en un quart de camp, que no saps cap on has d'anar, tens dos equips allà dintre que s'estan una mica molestant. I ja dic, entenc que això els hi passa igual amb els del futbol i no sé en els pavellons tancats i això si es dona aquesta situació,
però suposo que sí. Jo crec que falta infraestructures, o les infraestructures que tenim a altres camps que no tenen gesp encara o el que sigui, doncs, poder-los millorar i que tothom se'n pugui aprofitar una mica. Jo, per acabar, Salvador, no sé si vols enviar un missatge a tots els socis simpatitzants de la vostra entitat, de la Noia Rugby Club, una mica després d'aquesta temporada tan estranya i tan atípica. Aquest missatge, quin és el que és? Bueno, i el nostre missatge és evident que és el donar les gràcies a tots els socis, a tots els jugadors i jugadores que tenim. S'han deixat la pell al camp, s'han deixat la pell ajudant el club per aquest any que ha sigut molt complicat, i només podem dir-los gràcies, agrair-los la feina i agrair-los la confiança i esperar que vingui molta més gent a provar el rugby. I de fet, si em permets, aquest mes de juny tenim portes obertes tot el mes perquè tothom que vulgui pugui venir, provar, sense cap compromís, es pot posar en contacte amb nosaltres, l'informarem. Tenim una web que és anoiarugby.com i allà pot trobar la informació i allà pot trobar la forma de contacte, i durant tot aquest mes, ja dic, pot venir i fer totes les proves que vulgui i a veure si li agrada aquest esport i aconseguim tenir més noies i nois perquè el juguin. Doncs Salvador Enric, vocal de la Noia Rugby Club, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al Targeta Taronja. Molta sort també per l'entitat. Segurament esteu realitzant una molt bona tasca, és una entitat jove, però que doncs està treballant per continuar creixent, malgrat les dificultats, malgrat la Covid, malgrat doncs la pandèmia i les restriccions. Com hem comentat, el rugby és un esport amb valors. Més enllà de l'esport de contacte, hi ha una companyia, hi ha doncs segurament un saber estar, un respecte pel rival, i això avui en dia és molt important. Moltíssimes gràcies, Salvador, i fins la propera. Gràcies, Pere, gràcies a vosaltres. I finalitzem el nostre programa d'avui, un Targeta Taronja, on hem tingut una mica de tot. Hem tingut destacats protagonistes com Teresa Bernades, la porter de hoquei que anunciava la seva retirada de la pràctica esportiva. També hem parlat amb Juanjo Luque, el tècnic igualadí, que actualment és director esportiu de l'Sporting Cristal de Lima. També hem pogut parlar amb Alba Senar, la jugadora igualadina d'handbol del Club Handbol Terrassa, que s'ha classificat per disputar les fases territorials. Aquesta jove, doncs, que és de categoria cadet i que és un dels grans talents de l'esport de casa nostra. Per últim, hem acabat parlant amb Salvador Enric, vocal de la Noia Rugby Club, de com afronta aquesta entitat igualadina el seu futur després d'un any força complicat, amb moltes restriccions per la pandèmia. Nosaltres ho deixem aquí, que vagi molt bé la setmana, que guanyin els equips que encara tenen competicions, sabem d'algun que està a punt de ser campió, doncs que sigui ben aviat, i nosaltres desitgem que continuïn de la millor manera possible. Sembla que de mica en mica podrem endinsar-nos a l'estiu de la millor manera, i des de la Targeta Taronja fins a finals d'aquest mes de juny els hi estarem explicant el millor de l'esport de casa nostra. Que vagi molt bé la setmana, ens veiem.